Què tal, queridos míos, ladies and gentlemen? Venim amb un nou event interessant, important, perquè tenim actuació estel·lar de la Coral Polifònica Alcoiana el pròxim dijous 19 de juny de 2025 a la sala Àgora, a Alcoi, a les 8:15 de la vesprada. Com sabeu, la Coral Polifònica és una de les màximes organitzacions representatives de la música coral alcoiana i estarem ahí recolzant esta iniciativa, este concert de cloenda de curs, de fi de curs, el dijous 19 de juny en la sala Àgora, Alcoi, a les 8:15. Òbviament podreu veure a la Mama, a Nalín i a tota la resta de coralistes i gent que porta preparant amb molt de carinyo este concert final de curs. Adiós!